Fa uns 5 anys que es té constància que hi ha presència de coipú a la Garrotxa. Es tracta d'una espècie invasora que ha arribat de Sud-amèrica i que pesa entre uns 4 i 7 quilos. Té un aspecte similar al d'una rata o un castor i ja està fent estralls en zones humides i camps, especialment de la zona de l'Empordà, però també a la Garrotxa i arreu de les comarques gironines. És un herbívor, és una rata d'aigua, que el que fa és menjar doncs, la balca, sobretot del riu, i això fa doncs, que desapareixi tot un hàbitat que és molt important per a altres espècies, no? Per libèl·lules, per amfibis. Quan acaba la balca surt del riu i es menja doncs, el conreu, els camps. Ara hi ha els sembrats, doncs els sembrats també se'ls menja. El Departament d'Acció Climàtica va destinar l'any passat prop d'un milió d'euros per a treballar amb la problemàtica que el coipú està generant a casa nostra i per aquest 2023 preveuen doblar la partida. Recentment han creat una brigada específica per actuar en cas de situació d'emergència o en zones que estigui causant molts danys. Paral·lelament, es segueix treballant en l'elaboració d'un pla de control, seguiment de població, a més de dotar de materials com paranys, així com l'estudi de la pròpia espècie per saber com evoluciona. Doncs hem d'acostumar a conviure amb elles, intentar doncs, veure quines espècies poden resultar afectades i, o quins hàbitats poden resultar afectats i allà on hi hagi aquesta problemàtica ficar-hi mesures de control. Però un cop han arribat és impossible treure'ls. A zones d'aigua estancada, com els aiguamolls de la Moixina, es poden veure famílies de coipús, exemplars grans amb les seves cries. I en conreus de municipis de la comarca, com per exemple Santa Pau, ja hi estan fent mal. A la Garrotxa el nombre d'espècies invasores creix perillosament. Actualment n'hi ha unes 75, quan fa 20 anys n'hi havia encara no una dotzena.